El complex comercial Terrassa Plaça es posa en marxa. Aquesta setmana obren els primers establiments a la nova zona comercial del sector Montserrat. Aquest dilluns al matí ja ho ha fet Mercadona i dimarts obriran el distribuïdor per a productes de la llar Gifi, a més de Max Colchón, la botiga de roba esportiva Sprinter i la de productes per a la mascota Kiwoko. Un dels més grans, amb més de 9.000 metres quadrats de superfície de venda, és Bricomart, que ha comptat amb un acte d'inauguració oficial. El de Terrassa és el 20è Bricomart de l'Estat i ofereix més de 20.000 referències, la meitat de les quals de proveïdors catalans. És un orgull per a la companyia que dirijo i per a mi, personalment, la contribució firme i decidida al creixement del benestar de la comarca del Vallès Occidental, privilegiando activamente el tejido industrial catalán gracias a la adaptación local de nuestras gamas de productos suministradas por proveedores catalanes. Bricomart Terrassa dona feina a més de 100 treballadors i genera 20 llocs més de treball indirecte. 3 de cada 4 són contractes indefinits. La gran majoria, un 80%, són treballadors de Terrassa i la resta de la comarca. La contractació s'ha fet a través de la borsa de treball del Servei de Foment de l'Ajuntament de Terrassa. Aquelles persones que tenen més necessitat social, que tenen més problemes per a tenir un puesto de treball, són aquells que hemos cedido i que, naturalment, Bricomart ha hecho bien i ha agradecido nuestra cesión. Con nuestros perfiles ya trabajados, con nuestros estudios ya hechos sobre ellos, con la formación que ya se le ha hecho a toda esta gente para que puedan tener una oportunidad y vivir en dignidad. La inversió de Bricomart a la nova botiga de Terrassa ha estat de 10 milions d'euros.